crec que quan estàs acabant el batxillerat i et planteges entrar a la universitat, reps molta informació, a vegades potser massa informació sobre totes les carreres, i el que seria potser més interessant que tenir tanta informació és tenir una millor orientació, jo crec. O sigui, tenir ajuda d'experts que t'ajudin a prendre una bona decisió a partir de tanta informació. Doncs jo crec que la universitat, per ajudar a donar a conèixer les carreres, de què serveixen, ens han de posar en contacte amb les escoles. Jo crec que el pas és l'orientació des de les pròpies escoles, des dels instituts. Apropar gent que està estudiant a l'escola, perquè coneixin casos reals. La universitat el que podria fer, a pesar de que pot costar molt, pot donar l'oportunitat als estudiants, ja no parlem de batxillerat, sinó quart d'ESO, que és una decisió prou important per decidir si te'n vas a fer formació professional o batxillerat, de dir, bueno, doncs deixem els alumnes que tinguin una experiència a la universitat, és a dir, un dia a la universitat, sobre allò que els hi faria gràcia estudiar o que creuen que acabaran estudiant. Crec que té molt de valor contestar aquesta enquesta i és molt interessant que els responsables i les persones que prenen decisions a la universitat coneguin molt bé l'opinió dels estudiants i el punt de vista dels estudiants.